treballem amb famílies, amb fills i filles amb diversitat funcional, les mares van voler explicar-nos com se sentien i va sorgir el grup de paraula. Parlaven de temes que no havien parlat amb ningú, era el que es diu un grup terapèutic, no? El setembre del 19 va ser quan em vaig incorporar aquí en aquest grup. Me vaig rebre com una entrevista de més o menys quina era la situació i les coses puntuals, i llavors ja com m'exposo que tinc aquestes dues criatures amb això, ja m'inclouen en aquest grup de mares. Era charlar, desahogarnos un poquito el día a día, los problemas. Los temas que tratábamos eran a nivel de cada una las experiencias que teníamos con nuestros hijos y luego nos dieron charlas también sobre sexualidad, sobre acoso en las redes, también nos dieron alguna charla. L'avantatge d'aquest projecte és que té una mirada en tres dimensions, no? La individual, el tractament individual, el grupal i el comunitari, i que la combinació dels tres enriqueix el projecte, no? És que és no sentir-te sol, et sents acompanyat i veus que hi ha més gent com tu, amb dificultats diferents, però comparteixes.